molt bona desprada. Com està? Nosaltres ja podem veure. Estem de meravella, sí, en les instal·lacions de l'Hotel Bairen a la platja de Gandia, en la zona de la piscina. I des d'ací volem avançar-los el contingut del programa d'avui, del magazín, ací, a Telesafor. Eh, L'associació Centre Musical de Beniopa ja disposa, o en breu disposarà, en pocs mesos, disposarà d'un nou espai per a l'escola de música que a més serà Centre Cívic de Beniopa. I això arriba una molt bona notícia que arriba després de més de 20 anys de lluita, de reivindicació davant l'administració local perquè siga realitat aquest, aquest espai. Parlem d'aquesta qüestió en el temps de magazine. Els ho passava fa uns moments. Uh, anem a dedicar el programa d'avui, el magazine ací a Telesafora, a parlar de que ja finalment es veu la llum després de molts anys de patir, després de molts anys de reivindicar un espai per a la banda de música de Beniopa. Ja hi tenen aquest projecte anomenat Escola de Música i Centre Cívic de Beniopa i anem a parlar amb dos dels màxims responsables de l'associació Centre Musical de Beniop. El seu president s'acompanya, acompanya, Fede Boscà. Fede, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bona vesprada. I Fede ha vingut acompanyat per el secretari de l'associació, Lucas Fortado. Lucas, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, vosaltres ja sou família del magazín de Telesafor i sí. ja heu vingut més d'una altra vegada en aquest programa, en aquest espai, per a, per a reivindicar el que ja clamava el cel. I per fi, ja tenim bones notícies. El dimarts passat, dia 10, començaven les obres d'aquest projecte que, que acabe de nomenar Escola de Música i Centre Cívic de Beniopa. Per tant, suposa que ara entrarem al detall, però satisfacció absoluta perquè això ja no es pot parar, ja no hi ha qui ho pare. Totalment, totalment. Estem, la veritat, sempre portem 21 anys, com tu has dit, llarga trajectòria, 21 anys reivindicant un local i per fi, eh, han vist, sempre diem eh, això, fins que no vegam la primera pedra no ens ho creguem, tal, perquè n'hi ha hagut tants projectes, eh, des de mm. Pepa Frau, hasta Orengo, Torró, que va ser la pitjor època, i ara per fi, després de tres anys de legislatura, venia mm, cuinant-se un bon projecte, utilitzant l'espai de la quadra, i tal, i per fi el passat dia 10 van veure ahir els camions fent foratge de tot i va, això va ser el no a mm. més. No, no, claro, no suposo que hi per a tirar coets, no? Com a, com a president Fede. Com a president i, i com a músic, una, una alegria enorme perquè, eh, com molt bé diu Lucas, era una reivindicació ja molt, molt llunyana han, han passat per quatre o cinc projectes eh, abans d'este i tots mm. han sigut frustrats per alguna per algun motiu. Ah. Sí, perquè heu nomenat que heu passat eh, diferents legislatures i pràcticament de tots els colors polítics, eh, des de Pepa Frau fins a l'actualitat, eh, i clar, molts anuncis, molts compromisos, cosa que ens sona com a periodista, moltes vegades sí. sol passar, es fa moltes promeses, molts anuncis i no arriba, no arriba mai. És curiós que no, és, no estem parlant d'una legislatura concreta, sinó al llarg de 21 anys. 20, 21, 21 anys. Portem, mm. Des del 90 s van, eh, van fundar l'associació, van començar en el Joan Martorell, el Joan Martorell comença amb les obres de, de, reforma del Martorell i el director d'aleshores va dir que ahir no tornàvem perquè li va pegar, perquè resulta que sobre els, esti, els col·legis públics la potestat decidatòria la té el director i no l'alcalde de la ciutat. Clar. Aleshores no va voler que tornàrem perquè li va pegar, i no van tornar. I van tindre que buscar-nos la vida en el pis que estem actualment. L'Avinguda Beniopa. En l'Avinguda Beniopa 54. Ahir estem des d'aleshores. De i la banda, pues, des del local de Sant Antoni, que ja ho han contat moltes vegades, el local de Sant Antoni, que diguem el local de les Rates, pues, imagina per què, el local de les Rates, vam anar al Museu Faller, previa subvenció a la Junta Local, quan eixa subvenció Torró l'anul·la, la Junta Local Fallera eh, mos tira al carrer, i ahir van tindre que anar a parar al sòtano de l'Espai que portem set anys en un sòtano, en quatre parets, i morim molt de calor en estiu i de fred en hivern. Ah, clar, aquestes no són les millors condicions per a, per a dur a terme l'activitat la, de, la, de la banda de música i de l'escola de música. No, efectivament. Bueno, en, el, en el cas del lloc d'assaig, eh, està clar que, que és un lloc que, eh, que gràcies que el tenim, però però no és el millor lloc per a, per a formar un, una orella musicalment però bé, eh, no tenim queixa. El, en quant a l'escola, pues, eh, està clar que el factor humà és el que l'ha fet tirar endavant perquè la infraestructura, pues, ja veus, eh, és una, eh, la, la, planta de dalt és un pis normal i corrent, on el menjador s'ha convertit en una aula, les habitacions eh, a base d'Ueveres les han insonoritzat per a que no moleste. O sea, el, el, sí, sí, eh, una solució casolana. Mos ha, mos com, en el cartró dels Banesous. Eh, és que això insonoritza. Ah, i, I estem parlant d'una associació eh, musical que... que professional, professional. Claro, Bueno, sí, que ha sí, tingut sí. que tirar mà sí, dels sí. cartons que compren tots en, el, en la botiga en supermercat per insonoritzar el local sí, estem parlant d'una si no, no me lo creo. Dani, sí, sí, sí estem parlant d'una escola que, que des de fa 10 anys que no han baixat de 100 alumnes en, en total des dels 4 més, fins més. als 90 anys allí hi ha de tot ha, eh, i la gent jo crec que que més que res eh, està desvanida, no, per, no perquè no mira les parets ni res, sinó perquè rep una, una molt bona eh, formació i, a més, un molt bon tracte de ja el dic, el factor humà a vegades fa milagres. Clar, exemple, tot un exemple de que amb la voluntat personal es poden fer miracles, no? Sí, Totalment, totalment. Ja, és que he tingut que tindre molta imaginació. I ha comentat, i tot això eh, comptant de més de 100 alumnes, heu dit? Sí, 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 i ja sí, sí. Des de, de fa de 10 anys, 140. eh? i fins a mhm. cursos 140, tu imagines 140, 140, en un pis. És que és un pis que és la planta baixa, que està el, una aula de solfeig, la cotxera la van tindre que empissar nosaltres, en els nostres diners, eh, una aula de solfeig, l'arxiu, el, el meu despai que són dos metres quadrats, mm -mm. que, sí que si sí, caps, gràcies, i després és com diu Fede, les habitacions són aules d'instrument, les més grans són també de solfets i fent molta màgia i molta imaginació i, i com diu, esforç humà i recursos humans sobretot. Clar, I això és, i ens imaginem, aquests ànims entre promesa i promesa política. clar, Uf. efectivament, sempre has estat eh, a la de que, de que digueres, esta sí que va de veres, però mm. de moment pues, no ha pogut ser i ara ja per fi, pues, ja s'ha posat la primera pedra i ja la cosa mm. va endavant. Ara sí que ja la primera pedra està posada i ja, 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 bueno, ja sí que m'ho crec. Eh, el, el divendres passat vam eh, anar a un acte de, de que feia l'Ajuntament uh -huh. en mitjans de comunicació que ja... Sí, eh, sí. tot. Però diguem que això ja sí que ja, significa ja està. que està la cosa en marxa. Correcte. de d'aquest projecte, perquè s'ha anomenat, eh, la, tot el món coneix eh, l'antiga quadra de, de Beniopa, eh, perquè s'ocupa ara en aquesta infraestructura que vosaltres omplireu, eh, en el CCT Cívic i l'Escola de Música, Estem es, que ocuparà un espai que estava morint de la risa, sí. no tenia ninguna eixida, i ara se li dona eixida, no? Sí, el que va fer-se és un projecte eh, que compta en uns diners que estaven destinats al Parc de Sant Pere i al Tramvia, quan no se li donaven ús, anaven a tornar a València, doncs pues, eh, l'Aura ho va recuperar, l'Aura Morant, la regidora d'Educació i atemptat de la, ah, de la sí. Geniopa, va tirar a el projecte de, de fer allí en la quadra, l'escola de música i a part un centre cívic per a les associacions de Beniopa. El que va fer-se és, en una part, en, el, en la part en la que està la façana que dóna el carrer nou de Beniopa, Eh en eixa façana va remodelar-se la façana i ahí va l'escola i banda de música de Beniopa. Mm. I en la part contrària va el centre cívic, que és un centre diàfano per a celebrar reunions o parts i tal de les associacions de totes les associacions de Beniopa. I a part del bebedero de la quadra, el, el clar, el ja això també va remodelar-se com a insigne de, moltement eh, significatiu de, de, la, la de, de la història de De la història del que era la quadra de, de Beniopa. Sí, la quadra de Benyopo, que... Sí, sí. hi ha que recordar que era un centre civil que es va fer, trobe que abans de la, de la guerra, mm -hmm. i era com per dir-ho d'alguna manera, és el primer pàrquing que es va fer en, en Gandia. Mm -hmm. El que passa és que abans no es, no, es, no, no, aparcaven els cotxes, sinó els carros dels llauradors sí. del propi poble i és que podien vindre de fora, també trobaven allí un lloc on deixar l'animal i el carro i poder vendre les seues verdures al Prado. Mm -hmm era una cosa molt bonica, eh, és, és interessant respectar el, eh, el poc que queda, perquè apenas queda una façana i, i com diu Lucas, el bebedero, però bueno, algo ja que deixar-ho allí per, com a record d'una història que era molt bonica, ja el dic, era un edifici civil, eh, tal vegada el primer que es, es fa en Gandia en els últims 100 anys. Clar, i ara torna un poc a ser ús social cívic, no? Per a per a la gent de en este cas gent de, de Beniopa. Sí. O sigui, sea, el lloc és immillorable, no? El marc és Home, el lloc o es podia millorar. Es... Sí, podria, no altres jo van dir una, una una altra entrevista, i dir alguna vegada que que veure el lloc eh està bé, eh és un lloc molt gran, el que passa que eh, venia per té una problemàtica que sabuda i, i aleshores eh, nosaltres som com els conejillos d'Índies per solucionar aquesta problemàtica. És a dir, estiguem nosaltres allí, eh, això s'obrirà més, hi haurà més activitat, hi haurà més gent al voltant, per lo tant, altres eh, coses o tal pues, poden... Eh, com anar anant-se'n, no? per parlar ah, no. un poc en clave. I eh, i és això bàsicament, però bueno, nosaltres era això o res. Aleshores nosaltres entre això o res, doncs, pues, Clar. no? que tenim, no podem dir, era entre les bales i la paret, o agafes això o una altra cosa a un altre lloc, no. Perquè mm -hmm. diuen que en, en, Gandia falten... Gandia no té més puestos, no té més terreno, sí. dic jo, no té més terreno, però bueno, eh, pues vale, pues vale. Me, me lo creo. Me lo creo. De totes maneres, eh, hi ha que pensar en, en, el, en el futur i tindré il·lusió perquè la, la cosa millore. De fet, allí algun dia el, el PRI, el, el pla de reurbanització, aconseguirà fer que allò estiga totalment sanejat. També és un espai, avui en dia, molt, molt obert, on es pot disfrutar de la natura a, a tir de pedra, és a dir, està, alli, sí. està, allí mateix. Esperem que nosaltres pues, puguem col·laborar un poc i contribuir a que allò millori. Clar, una vegada se li dona ús i ja ja se li ha aplicat activitat, suposa que això es tindrà més en compte i aniran sorgint Clar. necessitats i, i s'haurà d'anar adaptant no? a aquests usos que se li vaig a, Clar, projecte, se li va donant. Projectes de millora, com, com pugui ser este primer edifici, a continuació si fan algun pàrquing per allí perquè venia pues, molt necessitat de pàrquing mm. perquè les voreres són molt menudes, els cotxes no caben el tema de l'aparcament aquí donaria a parlar <laughs> no, no, prou molt a parlar. Sí, i són projectes de futur que té em consta que l'Ajuntament avui en dia ho té i els veïns també ho tenen en ment. Mm. I n'hi ha, ha, que dir sobretot que aquest projecte eh, l'han aconseguit per nosaltres, no és per colgar-nos ninguna medalla ni res, sinó que nosaltres portem 21 anys dia sí, dia no a l'Ajuntament i no és un dir, és que dia sí, dia no estem hem estat en l'Ajuntament lluitant per projectes per a nosaltres i a cavall de nosaltres es fa un centre cívic per a tota Beniopa per a les associacions de Beniopa no és al revés, sí. és que ho han aconseguit ells i, i nosaltres no es fan l'escola perquè ens ho van dir si digueu que no, no es fa res si no voleu anar ahir no es fa res, és a dir, que es fa tot el projecte es fa perquè nosaltres hem donat el vistiplau, els socis en una assemblea general, eh, general extraordinària van donar el vistiplau d'anar ahir i aleshores, com van dir avant, van dir avant, però però clar, no demanàveu eh, res que se n'anarà de mare, per, no. per, com solen dir els valencians, està demanant un espai en condicions dignes per atendre a aquestes més de 100 persones, que a de vegades a 140 persones que, eh, que formen part de l'escola de, de música. És a dir, que no es demanava res estrany, no? Demanàvem el mateix que té la resta. Mm. És a dir, el graute el, se li va fer en època de Pepa, eh, Frau, el conservatori del grau. Després li van fer l'auditori, per lo tant, ja està ben salvat, tant l'escola com la banda. A Gandia, vamos, la, la, la niña bonita. Comencen en el Col·legi de Sant Francesc de Borja, quan l'obren es passen al CSICOM, que estava en, en el polígon, el polígon el Codar, al Codar, un pedazo estructura, quan tornen a, a refer el Sant Francesc de Borja, Torró, eh, veient que nosaltres ens faltava un local, doncs pues no, es envia a a la UPI, que és un pedazo local la UPI, i la banda de Gandia sempre ha estat en el cercle musical, allà en la Batzola, un local cedit a l'Ajuntament per a ells mateixa perquè l'Ajuntament faci el càrrec, però d'ús exclusiu seu. En canvi, Beniopa, la banda de local penós en local penós, i l'escola sempre en un pis en l'avinguda venia 54 aleshores volíem i anem a tindre el que té la resta uh -huh. i, I un es ja vist des de fora eh, i sobretot tenint en compte aquest context d'altres col·lectius eh, que treballen al voltant de la música perquè és d'una baixa diferenciació entre uns i altres jo ho he sempre perquè són Beniopa. A Beniopa li arriben les coses 20 anys després. Quan uns les tenen, 20 anys... I de... ara ja es demostra. Els més ho han tingut sempre, nosaltres 21 anys després ho tenim. El carrer, els carrers de Beniopa, Geroni Banyuls, en l'any 96, es va, es va adoquinar tot el, el que és el centre històric. Des d'aixa aleshores no s'ha fet res. Torró, antes d'anar-se'n, va fer el carrer Malaena hasta la plaça Major i preses i corrents que el paviment estava sol que ho van tindre que tornar a fer. Però de l'any 96 fins al 2000 que se'n va anar Torro, també 20 anys. És a dir, les coses venia mm. a van 20 anys, 20 anys, 20 anys. Ara tindrem que passar 20 anys més perquè tornen a fer alguna cosa. <laughs> no, esperem, esperem, que no sigui, que no? no? no sigui així. Per vosaltres no serà. No, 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 però de no, mantenir que era això que quede clar, que, que ja ho deixa saber clar en alguns moments d'aquesta xerradeta, que no és ara fer aquest edifici i ja ho tenen bé. Claro sinó que les necessitats aniran veient-se una vegada eh, s'obri es es la, com es diu, la inauguració, es destapa de la placa, claro. es fa la foto, però que tingui en compte, en compte que ahir claro. n'hi haurà que estar pendent. Que veniu a posar de Gandia, però no per això té que anar eh, tota la porqueria i té que estar descuidat. Ja que, mm. ja que Gandia va absorbir a Beniopa, pues, escolta, ja que és filla adoptiva, Cuida-la igual que els fills de sang, no uh -huh. tens per què tractar-la desigual, però en dia no. sempre ha sigut desigual. I a més que l'Associació Centre Musical de Beniopa, eh, sempre està ahí, juntes els sí, altres sí, col·lectius. Sí, quan sí, hi han dates senyalades, quan hi ha celebracions, està com la que més. La que més. Treballant sí. i, i aportant al conjunt. Com la que, que més conjunt. no, igual que les de més. Sí, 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 sí eh? el mateix, sí, eh? el mateix està ahí. Per tant, no es mereix ni més ni menys. Ni menys, menys. correcte. Mm -hmm. Correcte. Para ben de, de, l'espai, Escola de Música i Centre Cívic. El Centre Cívic seran uns 200 metres sí. quadrats, comentàvem, sí. la resta, és a dir, en quant a l'extensió, eh, està clar que quan més sucre, més, més dolç, però és una bona manera per arrancar, per iniciar, en quant a espai... Sí, eh? sí, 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 eh? sí de, fet, eh, el, el projecte és, és, molt bonic, està molt ben pensat, perquè eh, dona un espai molt gran enmig, que és un gran pati, on pot anar creixent després en projectes posteriors. Mm. Són, eh, diguem que ara es fa una primera fase i, i més endavant, si Déu vol, i la, moltes pa, més. i la cosa va creixent, doncs poden vindre més fases mm. a, fins a completar part del pati, que, mm. que, que dona per a molt. Per tant, si sí, fins ara ja n'hi havia moltes ganes de treballar, ara suposa que el futur de l'associació Centre Musical Beniopa està encara més assegurat, ara sí que ja la cosa anirà a més. La pare. il·lusió sempre dona ales per a, per a tot, per a, sí. a treballar, per a esforçar-se. Però anem a descansar per aconseguir un poquet, més coses. Però anem a descansar. ara quan, ara quan ho acaben descansarem un poquet perquè estem de l'Ajuntament. Però bueno, no, no per res, sinó... Evidentment hi ha que agrair a este govern que ha tirat este projecte avant. El primer projecte que, que dibuixa, que fa plano i el comença és la primera vegada en 20 anys. Per lo tant, evidentment, hi ha que agrair a este govern que per fi escoltat, ens ha escoltat a nosaltres i a Beniopo, va a fer algo històric per Beniopo, va dinamitzar-la i a seguir així, ara nosaltres quan s'acaben hem a descansar un poquet perquè ja són, sí. no? perquè són 20 anys jo, 20 anys jo no porto 10 des del 2008 eh? i des del 2006, però és que des del 97 que ha estat Ramon Seguí que sí. ha sigut el president 15 anys ha estat pico-pala, pico-pala, entonces ja un poquet menys, que lluiten altres, que també, que, que vagin un poquet més. Eh? La, la regeneració. Okay. Ja. Eh, molt bé, bueno, ja heu comentat eh, que l'actual govern és el que eh, ha donat una espenta eh, a aquest projecte que ja va començar a ser una, una realitat. i ja heu comentat que Morant no, va ser un poc la que va canalitzar tota aquesta, per a fer realitat no, sí. aquesta reivindicació. Ha sigut qui més ha lluitat per aquest projecte, i des de llavors, eh, hi ha que agrair-li moltíssim uh -huh. el seu esforç que ha fet per, per Beniopa i per nosaltres. Perfecte. Molt bé. Eh, pues, com a president i secretari, Fede Bosca i Lucas Fortado, moltes gràcies. Eh, I m'alegre que aquesta nova visita al magasin de Teresa <susurra> siga per a dir, escolteu, que ja ho ha aconseguit, fins ara veníem a, la, a dir que què passa, què passa, doncs pues ara ja sí, bones, bones notícies. I ja, pues, quan estigui allà ja inaugurat i l'ocupeu, això ho hem de celebrar, claro, en família. Claro, tornarem, <laughs> <es> tornarem, <laughs> tornarem, tornarem, De 6, 6 mesos, estem així. Perfecte, molt bé, moltes gràcies. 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 a la pròxima gràcies i enhorabona. Gràcies. gràcies. Ja ho sabem, en castellà diuen que qui la sigue la consigue. Així tenim l'exemple amb Fede i Lucas com a president i secretari de l'Associació Centre Musical de Beniopa que han aconseguit, ja que comença a ser seria ja una realitat el que tant estaven reivindicant. Serà ocupant d'aquest espai de l'antiga quadra de Beniopa, l'Escola de Música i Centre Cívic de Beniopa. Posem el punt i final del programa d'avui, ja sabem que demà tornem així a Telesefor a la mateixa hora. Fins aleshores, que ho passem bé.